Avui fem una recepta molt clàssica, molt senzilla, molt de tota la vida, com poden ser uns cigrons guisats. I n'hi posarem, a part dels cigrons, i del brou de verdures, que no surt aquí a la imatge, perquè l'estic descongelant. Hi posarem tomàquet, ceba, bàsicament sofregit de tomàquet i ceba, un ou dur, després hi posarem unes bledes, que no pensava posar-los, però que no és imprescindible perquè és com un resto. Ara, sempre van bé. I una picada d'ametlla, all i julivert. Comencem fent un bon sofregit de ceba i quan la tinguem ben potxadeta i ben transparent hi afegirem el tomàquet. Deixarem coure uns 10 minuts i ja hi tirarem els cigrons. I ja han passat aquests 10 minuts llargs que us hem comentat. Això ho tenim a punt. I tirem els cigrons, els saltegem, posem alguna espècia i mullarem amb el brou de verdures perquè faci xup-xup una estona. I ara ho hem mullat tot amb el brou de verdures i ho deixarem coure uns 10 minuts. I ja a la part final hi afegim aquestes bledes que teníem per la nevera, no calen si no les teniu, i una picada deixatada amb brou de verdures, de julivert o cilantre, el que tingueu, all i ametlles. I també tenim un ou dur que el posarem en l'emplatat final. I aquí tenim aquests cigrons guisats, ja al plat, amb mig ou dur per persona, més o menys, i aquesta mica de verd que veieu és el que ha sortit a la recepta. Hem posat unes bledes perquè les teníem, però la recepta en si d'avui, en teoria, era sense bledes. Bueno, com vulgueu, si les teniu a la nevera les podeu aprofitar per posar-les i si no, sense bledes.